Molt bones, què tal, com estàu? Som Vicent Serralta, això d'Educació 10x.cat. Avui dia de xerrades, xerrada interessantíssima, com de costum, però avui ja veureu que té un caire especial. Ja veureu que té un caire especial també per la persona que és. I què és aquest projecte d'Educació 10x.cat? Ja ho saps, primer espai en català de creixement docent i personal tant dins com fora de l'aula. És un espai on trobaràs cursos, recursos, articles, xerrades tan interessants com aquestes. És que si te vols subscriure i rebre les notificacions per estar al dia de tot allò que aconteix, educació10.cat/diari. Com diuen, sense més dilacions, Xavi Forcadell, moltíssimes gràcies per ser aquí. Tot un plaer. Moltes gràcies, Vicent, per convidar-me a aquest espai que has creat. La veritat, és un projecte molt, molt interessant. Com me l'has compartit, ha sigut... I tant, tinc moltes ganes de participar-hi i de compartir aquesta xerrada que ara farem. Molt bé, moltes gràcies. A mi m'agrada parlar un poquet de projecte xarxa i realment un projecte xarxa se nutreix de persones que me l'aporten moltíssim de valor com seràs tu mateix, així és que el plaer és meu, faltaria més. Xavi, sabem que ets tot un referent dins l'àmbit d'educació física, especialment dins psicomotricitat, educació emocional, etc. Però per si qualcú no te coneix, com t'escriuries? Qui mos diries qui és en Xavi Forcadell? El Xavier Forcadell és un apassionat de l'educació i tot va Molt bé. començar sent monitor d'esplai, perquè jo, el món del lleure, la veritat és que corre per les venes Mhm. i a mi va ser el que em va fer ser mestre. I a partir d'aquí també la meva passió per l'esport em va fer decidir per la mestra d'educació física. I després va vindre el descobrir què és la psicomotricitat, el portar-ho a la pràctica, el formar-me, i el de, uau, és que em va obrir els ulls, vaig permetre veure l'infant des d'una altra visió, i la veritat és que estic super agraït tot el que m'ha permès formar-me en psicomotricitat. I com tu bé deies, també, en educació emocional, m'ha permès veure aquestes emocions que crec són importants en la relació adult-infant. Sí, sens dubte. Crec que cada vegada qui més qui manco, comença a ser prou conscient d'aquesta necessitat, no? D'aquesta necessitat de veure-nos primer nosaltres mateixos, perquè en el final, per poder oferir el màxim a la resta, és de sentit comú que nosaltres hi hem d'estar també, no? Mira, poso l'exemple del postgrau. Jo faig el postgrau d'educació emocional. Primer Molt bé. havia fet formacions d'intel·ligència emocional, educació socioemocional, i al final em decideixo fer el postgrau per tenir eines i recursos per gestionar aquestes emocions amb els infants, a ensenyar-los a com treballar les emocions, com reconèixer-les, i jo ho faig enfocat, vinga, cap als infants. I la conclusió que arribo a l'acabar el postgrau, quina és? Mm. Cap un mateix. Que primer m'he de treballar allò. Clar, i Primer m'he tant. de treballar allò, la meva gestió de les emocions, reconèixer les emocions, Sí. saber-les identificar, posar-li paraules, gestionar-les perquè per un motiu molt senzill, perquè d'aquesta manera jo seré model per als Sí. infants. I aquest és un dels majors ensenyaments que fem als infants, quan nosaltres som model. Podem Clar. dir moltes coses, però el que fem i sobretot el que transmetem, Sí, sí. aquí és l'essència d'allò que ensenyem als infants. I tant, molt bé. Allò que té de bo sa vida, no?, com a tal, és que mos dona oportunitats per fer-ho a diari. Vull dir, no mos poden queixar de dir no, és que no he tingut oportunitat per no poder mostrar-ho. No, no, i tant que sí. Sobretot també, crec que una part important, aquells que tenim fills, filles, vull dir, això sí que és el dia a dia, en el màxim minut, no? Constantment tens aquella oportunitat per dir, bueno, mira, m'he errat amb això, o és un prototip, que n'he sentit a parlar també moltes vegades, d'aquest, en lloc de parlar d'error, és un prototip per poder avançar, no? I per poder veure de quina manera ho puc fer millor i oferir, com bé deies, aquest model, totalment d'acord, cap a l'alumnat. Diu una coreta, Xavi, bueno, ho tenia aquí, per si no ho comentaves tu, també. Llicenciat en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, aquest postgrau d'Educació Emocional, postgrau de Psicomotricitat, doctor en Didàctica de l'Educació Física, vull dir que crec que una persona prou capacitada com per parlar de tot allò que parlarem. En concret, havien dit d'enfocar-ho un poquet cap a la part de psicomotricitat, perquè en el final és obvi que tothom en sent a parlar, sí, però què és exactament això de psicomotricitat, Xavi? A veure, què serà, què serà? Mira, a mi va semblar una cosa curiosa, perquè, clar, si tu analitzes la paraula en si, Sí. tenim la part de psico, que seria aquesta part cognitiva, aquesta part racional, aquesta part del psiquisme de la persona.
I després tenim la part de la motricitat, aquest motor, aquest cos. Sí? Tot això arriba a principis del segle XX, quan estan descobrint que fent un treball motor amb infants amb dificultats cognitives hi ha una millora. Aleshores, veuen, aquí estem treballant coses motores i està havent una millora a nivell cognitiu. I d'aquí ve l'inici de la paraula. Perquè la psicomotricitat, aquí a Catalunya, per exemple, i a Mallorca, i potser a tota Espanya, i també, jo diria, sí, aquesta zona d'aquí, tenim molt associat psicomotricitat a l'àmbit educatiu, a l'escola. I l'origen de la psicomotricitat és terapèutic. Com esteu veient, aquest exemple era que infants amb dificultats cognitives, al començar a treballar aspectes motrius, hi ha una millora a nivell cognitiu. I després, els estudis, les corrents que van creant-se, van enfocades en l'àmbit terapèutic. Després, a França, l'origen de la psicomotricitat és a França, i allí a França, tu vas a França, i és terapèutic. La psicomotricitat a l'àmbit educatiu és molt més terapèutic. I aleshores què passa? Allí sorgeixen unes corrents que el que fan és traslladar aquest treball que s'està fent de psicomotricitat en l'àmbit terapèutic, el passen a l'àmbit educatiu. I qui ho fan? Mestres d'educació física. Mestres d'educació física veuen aquesta potencialitat, aquesta forma de treballar amb els infants a nivell corporal i diuen, això passem-ho dins de l'àmbit educatiu. Aquí és interessant aquest treball. I aleshores, mestres d'educació física van adaptant aquesta psicomotricitat més terapèutica a l'àmbit educatiu. I aquí hi ha dos referents que són el Lapierre i sobretot la Couturier. La Couturier, el gran de Couturier seria aquest referent que quan dius, jo què faig? Faig psicomotricitat? Sí, faig a Couturier. La paraula que ràpidament els que comencen a introduir-se en el món de la psicomotricitat, ràpidament parlen d'aquesta metodologia de treball que és molt rica, perquè és una metodologia que al llarg de la sessió, aquesta estructura de sessió que té, aquestes diferents fases, permet un recorregut que passa pels diferents àmbits de l'infant. Per aquest treball més cognitiu, per aquest treball més sensoromotor, per aquest treball més emocional, també la importància del joc simbòlic, aquest treball també relacional, i si veiem estem tocant les diferents parts del desenvolupament. I és aquesta la riquesa de la psicomotricitat, que un treball arriba a tota la globalitat de l'infant. Molt bé, genial. Molt bé, Xavi, en el sentit de posar llum en aquestes ombres que a vegades hi ha al respecte d'això, perquè, clar, és allò que comentava, sí? Sí, el meu fill, la meva filla fa psicomotricitat, però què està fent realment? I també aquí voldria anar un poquet per pams, un poquet a passes, no? En el sentit de, primer de tot, m'agrada a mi particularment, sempre ho dic, posar nom a les coses, perquè realment després ho saps identificar. Això dins el camp d'educació emocional és un clàssic, no? En el sentit d'anomenar allò que està passant per realment després poder intervenir. Dins el tema de la psicomotricitat s'ha d'entendre... Voldria que aquesta xerrada també pogués, això que dèiem, donar llum en aquelles persones que no han estat dins aquest món, perquè particularment jo sí que soc mestre d'educació física, he fet qualque breu formació en psicomotricitat, per res me considero una persona entera en psicomotricitat, així de clar, i per això també convidar en Xavi que mos doni un poquet de llum a tots aquests. Anava a dir, hi ha d'haver un espai definit clarament dins horari, pautat per aquesta psicomotricitat. La psicomotricitat és quelcom allò que surt de manera totalment espontània, instantània, o hi ha d'haver, com bé deies, aquesta pauta que Couturier, en aquest cas, va definir molt clarament? Mira, si analitzem la realitat que hi ha a les escoles, el que sol haver és aquesta estona que es fa psicomotricitat. Però hi ha una altra realitat. Hi ha escoles, i sol passar, per exemple, en llar d'infants, que el projecte educatiu, l'eix central és la psicomotricitat. I tot va a partir de la psicomotricitat, perquè es veu molt clar. Es veu molt clar que el treball de la psicomotricitat arriba a totes aquestes àrees. I aleshores ho tenen tan clar, la importància d'aquest treball, que diuen, no, és que el nucli central és la psicomotricitat. I d'aquí sorgeix tot. El que és la psicomotricitat és canviar la mirada. Et canvia la mirada del que és l'educació.
et canvia la mirada de la forma d'acompanyar els infants, et canvia la mirada, la manera de veure els infants. Jo, per exemple, en les formacions que faig, per mi un punt que és molt important i destina un temps important és l'observació. La manera d'observar els infants. Per què? Perquè quan tu mires a l'infant, tu podràs comprendre com és aquest infant. Dependrà de quines ulleres portes, jo sempre dic, Evident. les ulleres del psicomotricista. Les ulleres del psicomotricista, que uau, és com que te les fiques un dia i dius, uau, això no ho veia abans. Tot això que està succeint aquí davant, veure aquest infant, aquestes coses que estic veient d'aquest infant, jo abans no les veia. I jo destino una part important en aquesta observació, a permetre poder veure aquest infant a nivell global. Perquè durant la sessió de psicomotricitat i també quan portes aquestes ulleres fora de la sessió de psicomotricitat, tu veus molta informació dels infants. Jo, per exemple, avui feia una entrevista i era una nena de cinquè. I jo li he dit, tu no m'has dit a mi el que et passa. Tu no m'has explicat el que et passa, però tu m'has enviat moltíssima informació. I veritat que aquest dia et va passar això? Veritat que aquest dia vas pensar això? Veritat que aquest dia estaves així? Per què? Perquè el llenguatge teu corporal que m'estaves enviant i m'estaves mostrant, a mi em permetia veure. I hi ha uns paràmetres psicomotors que utilitzem per captar la informació de l'infant, que és la relació de l'infant en ell mateix, la relació de l'infant amb els altres. I altres vol dir companys i també vol dir adults. La relació amb el material, amb quin material sol jugar. I després la relació amb l'espai, en quin espai sol estar. La relació d'ell mateix amb el temps. Aleshores, cada un d'aquests paràmetres psicomotors ens dona informació d'aquest infant i podem comprendre aquest infant. I a mi una anècdota que m'agrada molt explicar és que a les reunions d'avaluació, a mi el que em passava és que quan arribava a la reunió d'avaluació i jo explicava, hem de parlar d'aquest infant, i jo feia tota aquesta informació. Se me quedava una cara mirant la tutora o el tutor i em deia, a veure, Javi, com pot ser que en una hora i mitja a la setmana tu tingues tanta informació d'aquest infant? I jo que el tinc tota la setmana, això que m'estàs dient, no ho he acabat de veure, no ho he vist. Dic, molt senzill. Dic, a la sessió de psicomotricitat, jo què faig? Que l'infant sigui tal com és. Que es mostri tal com és. Li genero aquest ambient, aquest espai, perquè ell pugui mostrar-se. Perquè una de les claus del psicomotricista és que accepta l'infant tal com és. I com que l'infant rep que és acceptat tal com és, va segur per mostrar-se tal com és. I aleshores tu, veus l'infant tal com és. I a partir d'aquests paràmetres tu vas recollint aquesta informació i després dius, mira, aquest infant, doncs, d'aquesta manera, actua d'aquesta manera, davant d'aquestes situacions. Imagina, no?, l'exemple. Tu prepares uns materials i és un espai en què hi ha un risc. Aleshores veus els infants que risc, què és això? Temeraris, són aquests temeraris, i veus els infants que diuen, jo aquí no pujo i tremolen i clar, tota aquesta informació tu la veus. Qui està sent capaç de veure els perills, qui no està sent capaç. I això és un aspecte cognitiu. Estàs treballant a través d'aspectes motrius, però tu estàs observant la seva manera d'actuar dins a l'exploració amb els materials, tu que estàs observant és aspectes cognitius. Tu estàs veient com funciona aquell nen a nivell d'aquí dins, de la part aquesta cognitiva. I una altra cosa tan important, el que estàs veient també durant l'exploració sensorimotriu i amb els materials és la part inconscient de l'infant. L'infant està mostrant aspectes que estan amagats dins seu. I tu, a través d'aquesta exploració lliure, tu vas veient aquelles pors que té aquell infant, aquelles inseguretats, aquella manera de ser, quan sorgeix alguna situació que hi ha un conflicte, com actua. Hi ha moltíssima informació dins de les sessions de psicomotricitat. Genial, Xavi. Magnífic. Vull dir, crec que m'hauràs fet una clara mostra de la potencialitat que té aquesta psicomotricitat, evidentment ben conduïda per el psicomotricista, en aquest cas. I aquí entren dues preguntes per mi capitals. La primera, o manco ho entenc així, és obvi, particularment, després me contrastes, que hi ha d'haver una formació
per poder exercir aquesta part de psicomotricista. Tenc entès que, per exemple, països com Uruguai i Argentina estan més avançats amb aquesta temàtica, fins i tot hi ha graus especialitzats en psicomotricitat. I, per altra banda, si tenim totes aquestes potencialitats que ofereix aquesta pràctica psicomotriu, per què de qualque manera se talla de manera tan clara en aquest darrer nivell d'infantil i quan passam a primari sembla que ja està, que això ja no existeix, que és una cosa de nens petits. Això de psicomotricitat és una cosa de nens petits. Hi ha d'haver aquesta transferència cap a la part, diguéssim, fins i tot més adulta? Els adults han d'adquirir aquesta pràctica psicomotriu també? És a dir, han fet dues preguntes, per concretar, perdó. Per una banda, aquesta part de formació, és que no volia que se m'escapassin. Per una part, aquesta part de formació, com l'entens, ha de ser, quines possibilitats tenim a dia d'avui si qualcú se vol formar a nivell psicomotriu, i per altra banda, aquest trencament que hi ha, no? El manco jo ho veig així, després me dius segurament si ho veiem en les mateixes rueres, aquest trencament que hi ha a nivell de pràctica psicomotriu respecte infantil a lo que són la resta d'etapes. Mira, el tema de formació, just has tocat un tema que jo en la tesis doctoral vaig estar investigant. El tema de formar-se en psicomotricitat. I el que vaig fer és analitzar quina és la formació que tenim, per exemple, aquí a Espanya. Clar, què vaig veure? Que aquí, malauradament, no tenim el que tu dius, el grau, la llicenciatura que tenen a Uruguai i a Argentina. Mira, justament has dit dos països que fa 2 anys jo vaig anar a visitar. Vaig anar a visitar perquè vaig voler veure de primera mà com era aquesta formació en psicomotricitat. I a Montevideo vaig estar a la llicenciatura de psicomotricitat de 3 universitats. Imagina't, allí 3 universitats que he format-me. I vaig tenir la sort de veure les sessions que feien, d'observar aquests estudiants quan estaven fent les seves pràctiques. Vaig poder fer una formació corporal a estudiants d'allà, que jo, vinga, a veure, vaig tenir aquesta oportunitat de compartir també la meva experiència en ells. I després a Argentina. A Argentina també vaig estar i vaig tenir la gran sort de coincidir en un congrés de psicomotricitat i vaig poder escoltar els referents d'allà a Argentina de psicomotricitat, conèixer-los, parlar, veure també que allí a Argentina el que està passant és la influència que hi ha allí amb el psicoanàlisis. La psicomotricitat i la seva influència amb el psicoanàlisis, per què? Perquè tendeix a Argentina més a l'àmbit terapèutic també. A l'àmbit educatiu no hi és tan present. I aquí és veure aquestes realitats també, no? I a nivell de formació, jo el que diria és que la gent que vol fer psicomotricitat a les escoles, que es formi. Es formi perquè és necessari. És necessari perquè per poder comprendre tot el que succeeix a la sessió. I també per poder preparar aquesta sessió de forma adequada. Jo, per exemple, estic fent una formació de psicomotricitat que què faig al primer nivell? Al primer nivell ensenyo què és la psicomotricitat. Comprendre aquesta disciplina. Per què aquesta disciplina és tan important per afavorir el desenvolupament global de l'infant. Quins són aquests beneficis? Comprendre per què és jo, bueno, el que diem ara, no? La importància de la seva presència de 0 a 3, de 3 a 6, i després diuen també de 6 a 8, perquè per les característiques psicoevolutives dels infants se sol dir que la psicomotricitat, tal com la coneixem, aquí seria de 0 a 8. Evidentment, jo avui i ahir i antes d'ahir, aquesta setmana, els he fet una sessió de psicomotricitat per a infants de primària. I ja et pots imaginar com ha estat. Bueno, un èxit total. Del primer a sisè han fet una sessió de psicomotricitat i clar, han gaudit, ho han mostrat tot. O sigui, ells han... Per què? Perquè és una sessió que permet ser un. I jo què he fet? He fet, dins de les meves sessions d'educació física, evidentment fico pinzellades, toquets que venen de la psicomotricitat. Nodreixo les dues disciplines. Per exemple, faig una xerrada. Hi ha una xerrada que jo explico aquesta psicomotricitat, aquesta educació física i com en aquestes dues disciplines hi ha aspectes que van units. I això també és un tema que molts dels que ens formem en psicomotricitat són mestres d'educació física. Sí. Per què? Perquè a vegades arribem a l'escola i ens diuen et toca fer la psicomotricitat infantil i fa, Javi, és que jo no tinc formació en psicomotricitat. M'han dit que he de fer i jo, clar, els nens de 3 a 6 anys, clar, jo l'educació física
Mira, això que deies tu abans de primària, si fer psicomotricitat, sí o no, a mi el que em va passar és que a mi em van dir això, et toca fer la psicomotricitat i l'educació física. Jo el que veia era que la psicomotricitat que havia après, de 3 a 6, funcionava superbé amb els infants. L'educació física m'havien ensenyat, funcionava superbé de 8 a 12. I hi havia aquest 6-8 que deies, la psicomotricitat, tal com la sé, ja aquests infants comencen una mica ja a ser massa grans, i Ja, aquesta educació física que a mi m'han ensenyat, clar, de 6 a 8 els hi queda una mica... Uf. una mica grossa. Aleshores, què vaig fer? Vaig fer un programa de doctorat. Un programa de doctorat en el qual la meva tesina es va centrar en investigar quina havia de ser la metodologia dels mestres que volen treballar aspectes motrius amb infants de 0 a 8. I clar, què vaig fer? Analitzar característiques psicoevolutives de cada període, de 0 a 3, de 3 a 6, de 6 a 8. I a partir del que marcaven les metodologies que s'han de tenir en compte per treballar aspectes motrius, veure quines més s'ajustaven en cada una d'aquestes períodes, aquestes etapes educatives. Per què? Perquè de 6 a 8 i tant que es poden treballar aspectes de psicomotritat i continuar, però ha d'haver una petita variació, perquè s'ha de tenir en compte sempre les Clar, característiques l'evolució. psicoevolutives dels infants. Molt bé. Digues, perdó. L'altra pregunta que em feies, Sí, la pregunta que em feies era aquest tema, no? En així és. primària, mira, jo sols te diré que quan vaig estar a Uruguai, allí el que estan fent és psicomotricitat per adolescents, Oh, que bo. psicomotricitat per adults i psicomotricitat per a gent gran. Per exemple, això. És a dir, per a totes les etapes. Què estem fent? La manera que hi ha de veure la persona a nivell global, què fem? Ens adaptem a les característiques psicoevolutives d'aquella persona que rep la psicomotricitat. Per què? Perquè són tant els beneficis que fa aquest treball que és ajustar-se. És el que dèiem ara, no? De 0 a 3, a les llars d'infants, la psicomotricitat que es fa de 0 a 3 és molt diferent de la que puguis fer de 6 a 8. Has de tenir en compte aquesta realitat que hi ha de 0 a 3. Igual que de 3 a 6 és una altra. Tu t'has d'adaptar i has d'escoltar aquests infants que tens al davant i adaptar-te a ells. Clar. Jo crec que a dia d'avui poca és la gent que dubta de les possibilitats de lo que és la motricitat com a tal. Tant a nivell de desenvolupament d'un mateix, ho hem de mester. Som conscients que quan duim tot un temps sense realitzar una activitat física fins i tot vigorosa, fins i tot intensa, és quelcom que mos falta. Estem de més mal humor, estem més baixos de moral, estem més decaiguts, no? Més flonjos, de qualque manera. Aquest per una banda, però clar, lligat també a la part educativa, també cada vegada més veiem aquestes potencialitats, no? Aquestes potencialitats de com aquest moviment ens ajuda després també a centrar-nos molt més dins àmbits que requereixen d'una concentració molt més clara. De quina manera podríem integrar també, Xavi, a dins aula? Consideres que hi ha d'haver moments... clar, perquè es fetes, en el final estem 5 hores, estan 5 hores pràcticament els infants asseguts a una cadira. Com se menja això? Si entenem que aquesta part motriu és fonamental pel desenvolupament i per la capacitat de concentració en un moment donat. Quines pautes podries donar-nos perquè puguem integrar dins l'aula un moment donat aquests moments de distensió, aquest moment de moviment un moment donat? Mira, jo estava explicant el tema aquest de l'activitat motriu genera energia positiva. Mira, jo posaré un exemple. Aquest curs, 3 grups vam estar confinats. Vam coincidir, 3 grups confinats. Sí? I portaven tota la setmana confinats. I cada dia fem videotrucades amb els infants 2 vegades, una al matí i l'altra a la tarda. I el dijous, quan ja portaven tota aquesta setmana, van dir, dijous a la tarda vaig proposar de dir, ei, què us sembla si fem que les 3 classes ens connectem tots junts i fem una proposta de moviment tots junts? I la proposta de moviment va ser amb música i fem dinàmiques i proposant-los jocs a partir de la música que sonava. Clar, va ser una hora de moviment dels infants i quan els va acabar la proposta els vaig preguntar, com us sentiu? I, claro, què van expressar? Ens sentim molt més contents ara. Ens sentim molt més alegres que abans.
Dic, perquè com ha anat la setmana a casa? Buf. Complicat. I heu fet moviment durant la setmana a casa? No. I per tant, què veieu? Hem estat una hora de moviment i què ha parat en les vostres emocions, en la vostra energia, en el vostre estat d'ànim? Ha canviat? Sí. Ara ens sentim molt millor. Va ser un exemple molt clar de la importància. I també permeten compartir que durant el confinament, com vam estar confinats, Sí. què es va destacar? Es va destacar que el que va salvar els infants van ser les tres Maries. Ah, La ja. música, Així és, així és. plàstica Totalment i d'acord, l'activitat totalment física d'acord. i l'educació Sí, física. sí, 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 sí. Mira, jo va ser un post que vaig compartir Mm. i ha sigut, va Un voltar èxit. Sí, per tot. Per què? Perquè es va quedar evidentment demostrat sí, que aquest treball d'aquestes tres disciplines és vital per a la persona i sobretot sí, per a la part emocional de la persona. I és el que tu deies, 5 hores infants asseguts. Jo recordo al principi de treballar, de veure infants de 3 a 6 anys asseguts. Uf, jo per mi això era molt dur. Infants de 3 a 6 anys, tot el dia asseguts, fent activitats manuals assegudes, i el cos? On sí, està sí. el treball a nivell corporal? Tot. Perquè els infants de 3 a 6 anys el que necessiten és explorar, manipular, jugar, amb tot el cos. Mhm. Amb tot el cos. I això és el que fa la psicomotricitat. El Sí, que sí, fa la sí. psicomotricitat és És que explorar tot aquest material. d'acord 100%, i crec recordar llegir l'article que comentes de les Tres Maries. Bueno, en el final ja s'ha dit de no hi ha mal que per bé no vengui. En el sentit de, òbviament, ningú està dient que bé que ha vengut aquesta pandèmia i tota aquesta història. Res, ni molt manco. Òbviament, ningú voldria haver passat per tot això. Però m'haurà de servir de qualque cosa en el final, i m'haurà de servir sobretot per aquesta part que comentaves. En el final sempre els dic el mateix en els alumnes. Escoltau, el primer objectiu és venir feliços aquí, perquè és que si un no ve content, si un no ve feliç, si un no ve predisposat, és que no tenim res a fer. No tenim res a fer, perquè aquesta part emocional és fonamental. I és obvi que l'alumnat aprendrà molt millor, se relacionarà molt millor si ell està predisposat a tot això, si té aquesta part, diguéssim, sí, pròpia, que se senti molt millor, que se senti acoït, que se senti alegre en el final. I aquestes tres àrees que comentaves són aquelles que, bueno, quan parles amb ells i els hi demanes que allò que t'agrada més, el tipus d'àrea que t'agrada, és que sempre surt el mateix. I a menys si ho agafam ja d'una vegada per totes, tal i com mos ho comenten, i mos ho prenem en sèrio. I li donam l'importància que realment té. Sí? Així és que... Aquestes tres àrees connecten amb una cosa de la persona. Si es treballen d'aquesta manera, connecten amb l'àrea creativa. Crear. I crec que a vegades es diuen que els infants són poc creatius. És que moltes vegades també els hi té amb ses ales, no? Moltíssimes vegades, Xavi. Ahí està. Que t'he de dir jo, si tu ja els hi... En les juguetes mateixos, hi ha certes juguetes que no donen cap marge ni un a que puguin ser creatius, a que puguin imaginar, a que puguin desenvolupar la seva part més creativa que comentàvem. Tu els hi dones allò i allò està tancat i fa que renou i s'ha acabat. Està comprovadíssim. A vegades destapen aquell supergran regal i deixen el regal a una banda i se queden en sa capsa o se queden amb el paper i comencen a fer-se aquella capsa genial, aquella casa, aquell castell, o amb el paper se fan una capa o el que sigui. Així és que crec que també m'ho haurien d'aplicar, no, dins aula. Mira, en això que estàs dient, primer, una de les sessions que més recorden als infants, és quina és? De psicomotricitat, amb papers de diari. Oh, sí. Èxit. I no Èxit assegurat. I no t'estic parlant sols dels nens, dels adults. Sí, Perquè quan a les formacions de psicomotricitat, quan he fet la sessió de treball corporal i personal amb els diaris, els adults me recorden. Te'n recordes, Javi, aquella vegada que ens va fer aquella formació amb els papers de diaris? Mira, l'altre dia va haver una persona que va venir a una formació que vaig fer de psicomotricitat i em va dir, Javi, pots venir al nostre institut? Perquè és un centre que fan formació per a tècnics d'educació infantil i fan formació, assignatures de psicomotricitat. I ens va dir, Javi, pots venir a fer-nos una sessió de psicomotricitat en aquests estudiants que s'estan formant? Perquè jo vaig venir a una formació teva i encara recordo aquella sessió que vaig viure tant i eren papers de diari.
Sí, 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 sí. Imagina't, papers de diari, una cosa que tenim, que podem adquirir. Paper Sí? de diari, I el que dius rodets tu, de paper de vàter, també. el que dius tu, el tema de les caixes de cartó. Les caixes de cartó és Sí. brutal. Mm. Quan tu fiques caixes de cartó a les sessions de psicomotricitat, Sí, jo sí. moltes vegades dic, les sessions de psicomotricitat moltes vegades és de, uau, observar i obrir la boca de tot Mira allò això que que està estan passant. creant Sí, aquells sí, sí. infants. I els sessions de psicomotricitat el que fan és afavorir aquesta creativitat, afavorir que ells creen. I el que dius tu és superimportant, que el material sigui obert, Mm. com menys significatiu, és a dir, com més possibilitats tingui Correcte. Ah, d'exploració. Jo poso l'exemple que si tu dones una espasa d'espuma a un infant, allò serà una espasa. En canvi, si li dones un xurro d'aquells de piscina, sí. què passa amb el xurro de piscina? El xurro de piscina potser serà una espasa, Un però potser cavall, serà un segur. cavall. Ah, veus? O potser serà, a l'hora de dormir, has convertirà Sí, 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 en sí. un coixí. O, Ah, o un telèfon, a vegades, perquè un telèfon per parlar, o el que sigui. Sí? Però, clar, com aquest material sí, és sí. més ric, permet més possibilitats. Jo una vegada també recordo que teníem unes tanques al gimnàs d'atletisme que eren així grogues i baixes i tenien una forma, la base, després fer una diagonal i fer la... Clar. I és que van fer, jo flipava. Hi havia una escala de fusta al gimnàs, van col·locar aquella tanca allí i era un gronxador. Ah, I molt dius, bé. jo mai Clar. hagués pensat d'allò col·locar-ho allí i convertir-me en un gronxador. I va ser Sí, com, sí. és Sí, caixa de perquè sorpreses. sí, clar, com deies tu, sorprendre. Evidentment no tenen tant per mà una tanca com pugui ser una espasa. Ho coneixen molt més i, per tant, els pares ja ho relacionen directament amb allò que és, amb una espasa. Sí, sí. I aquests materials no tan convencionals és vera que donen aquesta riquesa, no només dins l'aula, sinó fora d'ella, i el confinament ha estat un clar exemple perquè, de fet, m'ho ha fet treure aquesta part més creativa tots plegats. Quanta gent ha cercat en el cercador per internet coses per fer amb els infants dins casa i tota aquesta història, i te surten 1000 propostes. Realment, l'ésser humà és supercreatiu per natura. Mira, i en aquest sentit, a l'escola que estic treballant, el que vaig fer eren uns vídeos que hi havia uns reptes. I aleshores tot va començar també a aprofitar la llegenda de Sant Jordi i vaig relacionar-ho per ser més forts aquí, per preparar-nos, I vaig dir, vinga, va, teniu aquestes propostes. I què utilitzava? Material que tenien a casa. Sí. Vaig utilitzar, home, hi havia material estrella, que és el que has dit tu abans, els rolls de paper de vàter, evidentment. Dins aquestes propostes Aquest és un clàssic. de reptes havia d'estar. Però clar, Sí, també sí. utilitzant aquests tetabrics que hi havia de llet, les Clar. ampolles, els paquets de pasta, d'arròs... O sigui, tot això que tenien a casa, jo ho utilitzava per fer-los aquests reptes. I era preciós després veure els vídeos que t'enviaven, doncs com estaven al passadís fent-ho, o estaven al menjador, o ho feien al pati que tenien, i era com tot fent històries, i era fantàstic. Era fantàstic perquè estaves entrant a casa d'ells i, claro, què ves? Aquell somriure. Veus aquell somriure dels infants, estàs provant aquell material i dius, està arribant. Aquesta proposta que m'havia pensat està arribant a casa d'ells. I està arribant a aquests infants. Que bo, sí senyor. Mos quedava una coreta, Xavi, particularment, tornant en aquesta part de formació, crec que és fonamental que gent com tu sigui capaç d'oferir tot allò que coneix per a aquella gent que vol arrencar dins tot aquest camp de la psicomotricitat. Fem-nos 5 cèntims, si no te sap greu, a ben segur que no, d'aquesta formació que du a terme tan interessant i que desgraciadament vaig saber més tard, per tant la propera està ja en el mas dur, però que han tingut la sort molt de docents de Mallorca, particularment, de poder dur a terme. Mira, jo què vaig fer? Fets una formació al primer nivell, el que faig és el que et deia, no? D'introduir-se en aquesta disciplina, de comprendre aquests beneficis, i el que faig ja al primer nivell és fer aquesta formació corporal i personal. Perquè en una formació de psicomotricitat, el que s'està formant ha de viure certs conceptes en primera persona per poder comprendre després a l'infant. Jo el que faig és, també en aquestes formacions que faig en format virtual, la gent viu sensacions, viu emocions dins seu
i viu continguts relacionats amb la psicomotricitat i que diuen, ara entenc els infants. Ara entenc aquest infant que actua Aquest d'aquesta clic. manera perquè jo ho he viscut en primera persona. I per això és tan important, quan la gent se forma en psicomotricitat, que miri si hi ha formació corporal i personal. Perquè és imprescindible. Hi ha 3 àmbits dins de la formació. Un és la formació en psicomotricitat, un és aquesta formació teòrica, que deien, per exemple, en aquest primer nivell que fem, tot introduir a la disciplina de psicomotricitat, després tot el tema de l'observació i l'avaluació dins de la psicomotricitat, posar-se aquestes ulleres de psicomotricista, comprendre què és aquesta pràctica psicomotriu de Couturier, sí? Comprendre per què sorgeix, què busca Couturier amb aquesta proposta, com s'estructura aquesta sessió amb les diferents fases que queden molt clares i per què es fa cada una d'elles i què es pot fer en cada una d'elles. Després ve la part de la formació pràctica, que seria portar a la pràctica això que s'ha treballat, això que s'ha fet al llarg de la formació. I en aquest cas, en aquesta formació de primer nivell, què fa la gent? Prepara una sessió de psicomotricitat. I ho preparen a nivell grupal. I és una cosa que destaquen molt. Destaquen molt perquè preparen la sessió amb companys. No es coneixen abans de la formació, però, clar, descobreixen que són afins. La psicomotricitat els uneix. Aleshores, estan parlant en el mateix llenguatge. I aleshores, comencen aquí les inquietuds que té un, els dubtes que té l'altre, la proposta d'un, i una de les coses que valoren és aquest, no? El treball aquest grupal que fan per preparar la sessió. I, evidentment, comparteixen aquestes sessions que he preparat amb tota la il·lusió, comparteixen amb els altres i s'emporten d'aquesta formació aquestes propostes de sessions que han fet tots els grups de la formació. I després la formació corporal i personal, que la gent al·lucina perquè diuen, Javi, és que no m'imaginava que en una formació virtual visqués jo en primera persona tot el que he viscut. I això és el que succeeix en aquest primer nivell de la formació que van fer els mestres de Mallorca al llarg d'aquest curs. I després, m'ha dit un ocellet que potser l'any que ve es tornarà a fer per als mestres de Mallorca. Mira. I si algú diu, no, jo ja vull formar-me, ja tinc ganes i pel curs que ve ja vull aplicar-ho, doncs ve dir això, no? Que de l'1 al 21 de juliol faig aquesta formació, s'obre un campus virtual de l'1 al 21 de juliol i després del 5 al 9 de juliol fem aquesta formació intensa dels matins, de 9 a 2, per què? Perquè la gent pugui anar veient cada un d'aquests àmbits que deia de la formació en psicomotricitat i poder-ho anar integrant. I jo el que faig també en aquesta formació és activitats d'ampliació. El que vull és que la gent, allò que hem treballat a la sessió en directe, després hi ha unes tasques que ajuden a comprendre. I una de les coses que també agraeix la gent. Gràcies, Javi. Gràcies perquè aquest article, uau, m'ha ajudat a entendre això que havia d'explicar. M'ha permès ampliar, m'ha permès veure això que no sabia. Ara entenc això. Vull dir, són activitats i tasques que ajuden a ampliar el que s'ha treballat. El que vull és que la gent, quan acabi la formació, diguen, ara ja entenc què és la psicomotricitat. Ara ja tinc un primer contacte, ara veig la seva potencialitat i ara tinc ganes de portar-ho a la pràctica, que és el que diuen molts, ja tinc ganes de portar-ho a la pràctica. I quan fan el feedback, no? T'expliquen aquest feedback després de portar-ho a la pràctica, ja, per exemple, ja han fet una edició del segon nivell d'aquesta formació, de la continuació, que s'enfoca a les competències del psicomotricista. S'enfoca a quines competències ha de tenir aquest mestre, per exemple, que porta psicomotricitat a l'escola. Les diferents parts que ha de tenir en compte, tant pre-sessió, és a dir, abans de la sessió, com durant la sessió, quina actitud tenir dins, com acompanyar aquests infants, i després de la sessió. I en aquest sentit donar moltes eines per acompanyar aquests infants, per escoltar-los, per observar-los, per entendre'ls, per intervenir. Perquè a vegades és difícil. Tenim a vegades la informació, ja veig què li passa a l'infant, però ara què faig? De quina manera jo intervinc? Perquè aquí és un tema molt important. El rol que està tenint aquest psicomotricista dins la sessió. I això és el difícil. I això és una de les coses que la gent diu, uau, Javi, aquí se requereix formació intensa per saber en cada moment com intervenir. I aquí és el que dona
la formació que tu deies que és imprescindible, formar-se per què? Per saber comprendre aquell infant que tens al davant i saber la forma d'acompanyar-lo. Genial, Xavi. Crec que has donat un poquet, has posat fil a l'agulla en aquesta formació requerida per tanta gent i que des d'aquí anima a tothom a que la propera convocatori estiguin allà perquè realment val la pena. Això també posa en valor un poquet el fet de la capacitat que han de tenir cada un de nosaltres, crec jo, a nivell personal, d'adquirir i de planificar un moment donat, cercar aquest temps. S'ha dita de que no tinc temps, crec que no me l'acab de creure, perquè al final és qüestió de prioritats. Així és que tothom ha de cercar aquestes micro o píldores senceres pràcticament a diari per poder-se formar. I la part virtual, mos agradi més o manco, cada vegada mos està oferint més recursos. Crec que l'hem de tenir en compte. És obvi que hi ha la part presencial, que crec que certes coses no se poden suplir, però s'està reinventant tot. Projectes com el teu mateix, com Educació 10X, són exemples d'això, de com podem formar un moment donat també dins aquest espai virtual. Així és que, I mira, Xavi... mira, comentar-te, no? Ara vaig participar en un congrés de psicomotricitat que era a nivell internacional i em van dir, Javi, em pots compartir una xerrada explicant la formació, no? Les formacions que fas. I jo el que vaig explicar és aquesta capacitat que dèiem abans de creativitat, d'adaptar-nos. Jo vinc de treball presencial, jo vinc de formació presencial i el que ha fet tot el que hem viscut és dir, va, d'acord, el que tu deies, no? Hi ha aspectes que a nivell presencial es treballaven, a nivell virtual ens hem hagut d'adaptar. Ens hem adaptat i el que hem descobert també, jo en la primera persona, és la potencialitat que hi ha del treball virtual. És a dir, el que pots arribar a generar en una formació virtual. Jo he sigut el primer sorprès. Jo, per exemple, també faig formacions de creixement personal i recordo durant el confinament que feia sessions dilluns i dimecres de consciència emocional i era espectacular veure davant meu tota la gent fent aquella meditació, fent aquella relaxació. Uns estirats al sofà, l'altres al llit, l'altres a la cadira, una mà fega al terra. Tothom estava allí connectat. I de sobte, una de les coses que destaca la gent a les diferents formacions és que, Javi, no m'he donat compte quasi que era virtual, perquè s'ha creat un ambient familiar, s'ha creat un ambient que ens teníem moltes ganes de tornar a connectar per tornar a veure la gent, per tornar a viure la sessió, i en aquest sentit ha estat increïble que la pantalla, això d'aquí, aquí la pantalla, de sobte ha desaparegut la distància. Sí, ho has dit molt bé, al final m'ho adaptam. No té absolutament res a veure les formacions que se feien fa 2 o 3 anys enrere a les que s'estan fent ara. La gent s'ha adaptat en això i crec que li estem aportant moltíssim de valor en aquest sentit i animar a tothom a que pugui donar aquesta passa també. Sí? Una altra cosa que deies, digues. En aquest sentit, jo, per exemple, m'he llançat a fer propostes en què el que feia eren ja sessions pràctiques de psicomotricitat a cases de la gent. És a dir, el que deia, vinga, família, endavant, qui s'apunta, qui es llança a viure una proposta que busca afavorir aquest desenvolupament integral i a nivell global de l'infant en què participa tota la família. I ja us pots imaginar els pares i mares el que deien, uau, Javi, ha sigut espectacular poder fer aquesta activitat amb els meus fills. Perquè els dic, a les formacions de psicometria els dic, els fills poden estar. Quan féssim una part de formació normal i personal, bueno, és una festa. Molt bé, molt bé. Xavi, segur que espectaculars són també per anar tancant un poquet també, sí? Perquè podríem estar parlant, bueno, estem que fes falta. I, òbviament, hem de dir que m'han engordat en el tinter moltíssimes altres, diguéssim, coneixements que pot posar en valor en Xavi, que pot compartir, i parlaríem ja de manera més concreta dins d'educació emocional, dins d'aprenentatge cooperatiu, treball en parella també, que t'he encantat que també dus a terme, i és qualque cosa que un moment o l'altre dins d'educació 10X ha de sortir també, si vens a bé, òbviament, Xavi. Deia que, bueno, solem tancar aquestes xerrades amb 10 preguntes, que fèiem a tots, o que faig particularment a tots els convidats que venen en aquesta xerrada, i que ben segur que porten moltíssim de valor. Sempre comenta el mateix, i m'arriba aquest feedback. Ei, escolta, és que les respostes que m'ho donen són superinteressants, perquè no hi havia caigut en tal cosa o tal altra, m'ho recomanen una cosa o l'altra, així és que, si t'assembla, passam en aquestes 10 preguntes, ok? Endavant.
Vinga, super, anem-hi. Primer de tot, Xavi, una activitat física. Bueno, hem parlat de tot plegat i de la importància de la motricitat, no? Però, en concret, una que diguis, mira, aquesta és fonamental per mi. Mira, hi ha una que he fet aquest matí amb els infants al final de la sessió de psicomotricitat, Mhm. la relaxació. La relaxació és una activitat que el dia que a psicomotricitat no ho fas, et diuen que avui no fem relaxació. Ah, I és aquest, què? La relaxació és una activitat motriu, és una activitat física? Sí, perquè és estar aquí i ara, connectat amb sí. tu. I això és una tasca que és, segurament, hi ha gent que és una de les més difícils. Més complex, fora cap tipus de dubte. Sí, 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 I en totalment aquest d'acord, sentit, Xavi. tot el benefici que hi ha Totalment d'acord. de les relaxacions, de les meditacions guiades, per parar, per Sí, sí. escoltar. Aquest cos que li donem molta canya a vegades, molta, de sobte aquesta pausa. Mm. Aquesta pausa de, pum, quietud i escolta. Clar, és que dins aquesta canya que comentàvem, dins aquesta branca, és obvi que s'ha de tenir present també aquesta part de més de Sí. distensió, de més relaxació i fins i tot ho veus amb esportistes d'alt nivell, són clar exemple d'aquesta necessitat d'aturar un moment donat i de dur a terme aquesta part de consciència més que mai i que totalment d'acord amb tu, estic més que convençut que és una de les activitats més complexes que hi pugui haver. Mm. Més que res perquè no estem avasats a fer aquesta pausa i a centrar-nos en nosaltres mateixos. Així és que és recomanable 100%, 100%. Un plat, Xavi, un plat per Mira, jo menjar. soc, no sé si s'ha dit, però no sé si ho saben molts des d'aquí, jo soc Sí? del Delta de l'Ebre. Al Mm, Delta de l'Ebre tenim camps d'arròs i, evidentment, un dels plats que allí és estrella és la paella. Per tant, el oh, plat que dic és la paella, ja, doncs, ja pot ser de marís, de carn, el del que que vulgueu, sigui. mixta, aquí el que vulgueu, arròs negre també, la que vulgueu, la que sigui, la que hi ha arròs del Delta, sisplau. La que hi ha arròs del Delta, aquesta és fantàstica. Aquí no entrarem en discussions, perquè després tota aquesta zona arreu del Mediterrani, tothom s'atribueix part de paella, i al final entram No, en no, jo discussió. he dit que sí, és la Deixem aquí. millor, jo he dit que és molt bona, és molt Exacte. bona, i la gent que va al Delta de l'Ebre també ho afirma. Per tant, Molt bé, molt bé. Molt bé, genial, fantàstic. Apuntat, Si anem per aquelles terres, una bona es paella. suposa, aneu-hi. Molt bé. Xavi, bueno, és obvi que la societat en la que estem, a la que vivim, la tecnologia també té una part que té molt a dir, no? De fet, ara mateix mos permet això. Mos permet dur a terme aquesta xerrada sense gairebé cap entrebanc ni un, simplement posant-nos d'acord, pam, de manera totalment gratuïta. Bueno, una app tecnològica que diguis, mira, a dia d'avui, si m'ho llevassin, com a mínim tindria un entrebanc inicial. Probablement m'ho adaptaríem, segur, però tindria un entrebanc, d'inici. Quina seria? Mira, jo hi ha una aplicació que a mi m'ajuda molt i quan ho dic a la gent se queden sorpresos, que és el traductor. Ah, mira, molt bé. El traductor, per què? Perquè quan estàs escrivint m'agrada escriure de forma correcta. I aleshores, Clar, i quan tant. hi ha alguna paraula que tinc dubtes, vaig al traductor i miro, aquesta paraula, a veure, és així? Perquè a vegades s'usa en català, a vegades s'usa en castellà, a vegades en anglès, a vegades també escric en italià. Sí. I aleshores com, val, perfecte, ara toca escriure, val, doncs, i buscar aquella paraula. Com s'escriu aquesta paraula? S'escriu així, perfecte. I a mi és una eina que m'ajuda moltíssim, perquè estem molt escrivint. Mhm. Hi ha aquests missatges de WhatsApp, aquestes publicacions a Instagram, a Sí, sí, Facebook... sí, sí, I és sí. com, jo vull comunicar de forma Molt bé, correcta i si molt bé. l'estic fent amb aquesta llengua, vaig a veure com realment s'escriu. I després, en aquest sentit, és una eina que utilitzo moltíssim. Sí, sí, crec que és una eina molt vàlida també dins el camp educatiu i que està, de qualque manera, molta gent la vol defenestrar, no? Perquè, ostres, no pots emprar el corrector, o més que el corrector, el traductor, sí? Però Jo la faria crec que té utilitzar, unes potencials molt grans. una paraula específica. Ja, És a dir, jo, per exemple, l'he utilitzat a l'escola que tinc xinesos. I aleshores, com que hi ha també l'àudio, pots sí, ficar fiques la exacte. paraula Sí, sí, i sí, sí, sí. escoltes i li preguntes, ho ha dit bé, què significa això, tal, i Clar, utilitzar-la clar. també. I en els viatges també és una eina que també, Sí, pots estar a sí, sí, Rússia, sí, per sí, sí. exemple,
i també converses amb gent, vaig baixar el Clar, teclat rus i una conversa del tren transsiberià realitzada amb el traductor. Jo que bo. escrivia que clar, li feia l'àudio, vale. Ell escrivia amb el teclat a rus, m'ho enviava, d'acord. Si al final la tecnologia utilitzada com cal és fantàstica. Mm. És fantàstica. Molt bé. Xavi, un llibre que mos puguis recomanar. Ara, Mira, hi ha un superadament, llibre, vendrà un temps de més distensió, de més pausa, en l'estiu, i podrem agafar mira, aquest. un llibre que connecta amb just una cosa que parlàvem al principi d'aquesta xerrada. És un llibre que es diu Sedueste per seduir. I, evidentment, aquest llibre que fa mirada cap aquí, anem a seduir-nos, anem a conèixer-nos, anem a identificar-nos, anem a veure les nostres fortaleses, anem a veure aquells aspectes que potser hem d'anar millorant. Per què? Perquè si un està bé en ell mateix, mostra als altres tal com està. I tal com està treballat, arriba als altres. I aquí és la importància sempre d'aquesta mirada primer en un. Primer me miro a mi, primer me miro jo, primer me veig, primer m'escolto, me reconeixo, soc humil, tinc aspectes a millorar i treball en un mateix. Treball en un mateix perquè després tot aquest treball que tu fas en un mateix, a l'altre, en la relació a l'altre, es nota. Clar, clar. Comparteix, bueno, de dalt a Aquest baix. llibre és del Pere Darder Pere Darder. i la Eva Bach. Sí, molt bé. I Ara d'apuntat és un també? llibre de 6 mesos, 6 mesos de llegir amb una llibreta al costat, d'anar apuntant, d'anar reflexionant, d'anar... És una lectura en calma i profunda. D'aquí, a mi particularment, m'agrada molt aquesta part tecnològica, però som molt tecnològic en aquest sentit a l'hora de llegir. M'encanta aquesta part de paper i de poder, me'l faig meu totalment. Després probablement passar-lo a una altra persona, el pot llegir lògicament, però tal volta no entendrà, perquè hi ha les meves reflexions, és tot com comentes. Molt bé. Un lloc, en doble L, Xavi. I després també pot dir un joc, un moment donat, en Jota. Mira, un lloc és el meu estimat Delta de l'Ebre, que vaig tenir la sort de fa un parell d'anys, els meus pares em van regalar un vol amb avioneta. Uau. I veure el meu estimat Delta des del cel, ja pots imaginar que va ser espectacular. Veure, no, això d'aquí, hola. És que per mi he viatjat pel món i me n'adono del lloc privilegiat que és. Perquè un lloc on hi ha aquest parc natural i tota la bellesa que hi ha a nivell paisatgística, i és una cosa que, tristament, últimament, aquests problemes que està tenint d'erosió, a nivell del mar, a nivell de les pluges, a nivell de que no baixa aigua suficient de sediments pel riu, i, claro, és un lloc privilegiat. I aleshores aquí, de vegades, com... I és que és un lloc que observar per exemple, la platja del Trabucador, és la platja de l'Uer, és un lloc que és privilegiat perquè tu vas per la carretera i tens mar i mar a cada costat. I tu vas avançant i és, uau, però clar, què ha passat? Que cada vegada això s'està estretint. I cuidar, d'aquí a enviar, no? Cuidar aquest espai privilegiat. Aquest món, no? Aquest planeta en el qual vivim. No tothom té l'oportunitat de fer aquest vol amb avioneta, però jo estic aplicant dins l'aula i estem disfrutant, tant els infants com jo mateix, i és una aplicació, és una app, és Google Earth, en aquest sentit, que té unes potencialitats, però infinites dins l'aula, des d'una comprensió lectora, a un treball geogràfic, lògicament, matemàtiques, dins projectes abismal, rutes literàries, de tot. Precisament per això vaig dir, escolta, ho he d'externalitzar. Hi ha un curs amb 10 capítols, més de 2 hores, a dins d'Educació 10X sobre Google Earth i les potencialitats que té dins l'aula. El recomano 100%, no perquè estigui aquí, sinó per això, per les potencialitats a dins l'aula que té. I ben segur se pot observar tot això que estàs comentant. Després també hi ha capes per poder veure l'evolució del pas del temps i poder veure això que comentes per desgràcia. Com has anat erosionant. Vas veient que de sobte hi havia un restaurant que estava a la platja, el mar estava a 1 quilòmetre i avui en dia el mar està ja entrat. O sigui, hi ha uns dics de pedra
que estan protegint aquell Ostres. restaurant perquè ja el mar ja està avançat. Sí, aquesta Uau. és la realitat. I Ja, em deies també així un és. joc, no? Un Em joc, deies sí, un en joc? Jota, en Mira, Jota. jo hi ha un joc que jo l'educació física que vaig viure va ser, com a infant, va ser molt Ja, diferent de sí, l'actual. I ens va vindre un sí, sí. mestre substitut en aquella escola d'EGB, sí? Ens va vindre i ens va fer un joc que vaig arribar a casa i ma mare encara se'n recorda ara. I és el joc de la brossa. És aquell joc que hi ha dos equips Sí, que a la pista, i han dos de recollir. espais, Ah, cadascú està aquí pel seu espai, cadascú té una pilota que és la brossa i a l'A3 és llançar la brossa al veí de a davant l'altre, i guanya qui té menys brossa. Clar, aquell moment allò va ser... lògicament. Què pots imaginar? I és un joc que faig molt amb Sí, els sí, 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 infants sí. i és un èxit assegurat. Rotund, rotund, clar que sí. Molt bé, molt bé. Xavi, una persona que hagi estat referent per tu. Mira, jo he tingut la gran sort de tenir dos referents. Un, que ha estat el meu pare, i la meva mare. El meu pare, perquè jo he tingut la sort de que el meu pare, quan jo arribava a casa i era nen, em tenia preparada una sessió de psicomotricitat a casa. M'havia Caram. preparat aquelles joguines, quatre, i el gimnàs, perquè quan jo obrís la porta, i això jo Tremendo. ho tinc gravat al meu inconscient. I ara, i quan preparava jo les sessions de psicomotricitat al principi, m'adonava de que estava connectant amb allò. I jo ara ho he vist, al meu pare, fent-li les seves netes. A les seves Caram. netes preparant aquestes joguines, tal. I l'altra persona, referent, la meva mare et deia, perquè la meva mare el que m'ha fet referent és valors de la vida. Valors de la vida i continu mirada en un mateix. Tot aquest treball en un mateix, tot aquest treball cap a dins, consciència emocional, consciència de qui és un, treball de creixement personal, model. Ma mare model en aquest sentit perquè ma mare tota la vida, ella, aquest treball, i continua, i jo seguint els seus passos. Òbviament. Molt bé, gran sort, com comentes, per les dues branques. Xavi, un animal en qui t'agradaria tenir una conversa, cas que fos possible, que jo crec que cada vegada estem fent passes, no? Si poguéssim parlar amb un animal realment, l'entenguessin com a tal, com estem fent nosaltres, en quin animal seria? Mira, abans posaves l'aplicació aquesta de Google Earth, no? Sí, I una vegada, moltes vegades, diuen la importància de tenir una mirada d'àguila. Aquesta mirada des de dalt. sanital. Perquè, per exemple, jo he fet formacions de resolució de conflictes i hi ha una eina molt important, que és sortir fora. Clar, Jo estic tenint un conflicte amb una persona i surto fora de la situació, aquesta mirada externa, aquesta mirada aèria, que se connectaria amb aquesta mirada d'àguila, que et permet veure la situació, comprendre què està succeint, comprendre la persona, ser empàtic clar, amb la allò que primera està passa cap a expressant aquesta l'altra empatia. persona Totalment i d'acord. després identificar-te tu, identificar quines emocions estic tenint jo ara, què Sí, m'està sí, sí, passant, sí. per què estic tenint aquest conflicte Clar. amb aquesta persona, què hi ha hagut en mi en aquesta situació. I aquesta mirada externa, que representaria aquesta àguila, m'encantaria parlar amb ella per dir, tu com ho veus des d'allí? Com ho veus volant per aquí dalt les situacions? Que tenen aquesta sort, sí, de sempre Sí. estar aquí i un moment donat atracar-te'n al màxim. Que aquesta és la gran gràcia. Aquí no, hi ha aquest tema, aquesta història, no? que és de les àguiles, no? que arriba un moment que quan tenen el bec ja ja desenvolupat, Desenvolupat. decideixen destruir-lo. Mm. Se'n van i Patapam. el decideixen trencar per créixer un de nou. I aquesta importància, no?, de vegades ens aferrem a coses i diuen, no, és que l'he de trencar, l'he de soltar perquè surti un altre. Molt també simbòlic. sí, és uau. Quan Molt té la simbòlic. màxima potencialitat, la màxima, diu, no, fora, ha de sortir un altre. I això també connectar-ho amb nosaltres, no? Sí. Allò que ens Sí, aferrem, sí. allò que... Per què Quan ho creiem fem? que hi ha aquella veritat absoluta, no? Sí. Molt bé, molt bé.
Sí, sí. Vinga, que anem acabant. No, no acabaria, però bé, tot té un moment, Xavi, una errada, com dèiem abans, un prototip del qual hagis après, que diguis, mira, va passar això i això realment m'ha fet reflexionar i a partir d'aquí ho enfoc d'una altra manera. Uau, jo crec que en aquesta vida hi ha hagut moltes situacions que a mi m'han fet reflexionar. Jo vaig tindre una situació, una situació que bé, quasi em quedo allí, i va ser al Gran Canyón del Colorado. Al Gran Canyón del Hòstia, Colorado vaig baixar corrents a baix, des de dalt fins al riu. Són 1.500 metres de desnivell. I aleshores, al moment de pujar, doncs, bé, el meu cos va dir, basta. no puc. I el meu cos va començar a reaccionar, que va començar a agafar tota l'aigua que tenia pel meu cos, necessitava aigua, i jo tenia poca aigua en aquest cas, i havia de racionalitzar aquella aigua, i va ser una experiència, la veritat, molt potent de De coco. dir, avui estic aquí, és pel meu treball de creixement personal. Perquè jo en aquell moment vaig Yeah. acceptar que potser em quedava allí. Perquè el meu cos s'estava quedant sense energia, el meu cos estava a nivell, que diríem, aquell basal. Low És a dir, battery. jo l'únic que podia fer en aquells moments era avançar les cames. No podia ni preocupar-me. No podia res. Només tenia la suficient energia per moure els peus. I van ser 5 hores de treball mental, d'acceptar la situació, analitzar la situació i supervivència. I la veritat és Wow. que va ser una experiència que després m'ha fet molt a reflexionar de dir, bé, la importància també d'aquesta, veure els límits que tenim un cos físic, que Clar. el que dèiem abans, no? Que a vegades el posem en un ritme intens i en Mm. aquest sentit veure que tenim uns límits i Sí, ser sí, conscients són. d'aquests límits. Mm. Ok, Xavi, sort. Sort, òbviament, que te tenim aquí i podem gaudir a tu. Faltaria més. I acabam, Xavi, un hàbit que t'ajuda constantment a créixer com a persona. Jo crec que n'hem parlat molt d'aquesta importància, sí, de mirar cap a un mateix, però quin hàbit tens tu que puguis compartir de dir jo faig això i me dona profit? Mm. Jo un hàbit que crec que és essencial és aquest posar paraules, no? Posar paraules a com et sents. A posar aquesta llum interior. És a dir, a adonar-te... Jo, per exemple, avui li explicava a una família, no? Que a vegades quan t'enganxes en un pensament Mm. i aquest pensament comença bum, comença a repetir-se, jo li feia la comparativa de, t'has d'imaginar, per exemple, aquell cavall que té la pastanaga davant i que va donant voltes perquè és un molí que Sí, ha de sí, sí. xafar i tal. Clar, aquest pensament és aquella pastanaga. I aleshores, a mi m'agrada molt aquesta mirada, aquest hàbit de consciència emocional, de consciència del meu estat, d'estar present en l'aquí i ara. I això és una cosa que és difícil, Sí. molt difícil de constantment estar present, però és el que et permet identificar com estàs, identificar Clar, com et sents, i també el reconèixer, mira, és que ara estic tenint aquestes emocions que, i ser humil que a vegades clar. les emocions estan allí i dius, ara necessito gestionar aquestes emocions, necessito aquest espai, i aquí després ja buscar els recursos de com gestionar aquestes emocions. I això a mi m'encanta, per exemple, quan abans deies que he fet hi ha unes xerrades publicades que parlo de la relació de parella, perquè la relació de Sí. parella crec que és un món també intens, i ho parlo des de l'educació emocional, des de la intel·ligència emocional, des Mhm. d'aquesta part, perquè hi ha emocions també a la relació de Òbviament. parella, i com I afrontar tant, aquesta relació des d'aquesta consciència, i i ser tant. conscient com funcionem. I aleshores, Molt des bé. d'aquí, poses consciència, poses paraules, i és molt fàcil comprendre aquesta relació. Genial, Xavi. I que sigui M'ha sana. encantat.
M'ha encantat, i tant, i tant. El més sana possible, faltaria més. Xavi, jo crec que després d'aquesta xerrada moltíssima gent voldrà dir, en Xavi on és? Jo vull parlar amb ell, vull contactar amb ell. Com te poden trobar? Òbviament dins xarxes és una opció molt ràpida, molt propera. I, Per tant, on te poden trobar, Xavi? mira, jo, per exemple, tinc tant a l'Instagram com al Facebook, en Xavi Forcadell, em poden trobar. Després, per correu, és info@xaviforcadell.com i després estic aquí creant aquesta pàgina web, que de moment és xaviforcadell.com, que trobaran aquesta formació de psicomotricitat i la idea és aquí Molt bé. anar compartint. Per exemple, bé, hi ha una cosa que, si em permets, ara I vaig a tant que buscar. sí. Sí? I tant que sí. Va, vinga, doncs. T'esperam. A veure, que serà... No faré cap spoiler mentre hi ha en Xavi, d'acord? Estem esperant aquí, que a ben segur és prou interessant després de tot això que hem vist. Aquesta gran xerrada, la veritat, he passat molt de gust, molt de gust. No sé si m'ho sentir o no, ara ja no ho dic més, eh? Vinga, ho dèiem en Xavi. Xavi, què és això? Mira, que s'apareix. Jo crec que sé què és. Mira. Jo crec que sé què és. Soc mestre, soc educador emocional, soc psicomotricista, com hem parlat, i a fruit d'una formació en psicomotricitat, d'una sessió de psicomotricitat, d'una vivència personal, a partir d'aquí va sorgir una història que es va anar redactant, i quan la vaig tenir davant, al crear-la vaig pensar, uau, aquesta història hi ha un missatge per arribar als infants. Molt I bé. després va ser com, hola, i si això es converteix en un conte? I tant que I aquí sí. va vindre el procés màgic de crear un conte, i aquí el teniu. Molt bé. Endavant, Xavi. Epa! Atenció, dels ulls. Molt És una mica bé. tímid. No, que surti. Aquí tenim El cran juganer. Sí, Molt el bé. cran juganer és un conte que el que busca és tot el tema de ressaltar el respecte cap als altres i després tot el valor de l'amistat. I a través de la història el que veuen és aquest cranc juganer. Què li agrada a aquest cranc juganer? Punxar els altres. Aquests infants que els Això agrada és un punxar clàssic. els altres. Ja. I aquí veiem diferents formes de que cada amic d'aquest cranc té de reaccionar davant d'això. I succeeixen algunes coses per aquesta història. I què deu passar al final? Bé, per sort, tant a Mallorca com a Catalunya, com a València, Ho sé. el podeu trobar El poden en trobar. algunes llibreries. I bé, jo encantat de rebre el que diu al final, perquè al final el que diu és que aquest infant, com que s'ha fet un vincle efectiu amb aquest cranc, que li puguin enviar un dibuix en el qual és al·lucinant com tant infants de 2-3 anys, recordo rebre un dibuix que era taronja, blau, i dius, és que és fantàstic! Clar que sí. I després també un dibuix dels personatges adolescents, adaptats com si fossin adolescents. És preciós. Quan reps aquests dibuixos, que arriba aquesta història. Des d'aquí, convidar tothom que el llegeixi, que és un gran llibre, sí? I mira, també aquí a l'Instagram tenen a Cranc Juganer. Molt bé. Poden trobar la biografia, un directe que vaig fer a Instagram, en el qual explico el valor educatiu d'aquest conte, perquè puguin veure per què es crea aquest conte, què busca aquesta història, i després hi ha unes preguntes al final del conte que el que ajuden és a anar més enllà. En aquests infants més grans, a aquesta història, reflexionar, veure, connectar amb la seva realitat, aquesta relació que ells tenen cap als altres, com actuen quan hi ha un conflicte, des d'aquí. Importantíssim en el dia que vivim, a la societat en què estem, treballar tots aquests aspectes que el Cranc Juganer toca. Fora cap tipus de dubte. Xavi, res, només t'he puc donar les gràcies per aquesta gran xerrada, gran conversa que hem tingut. He passat moltíssim de gust. Espero que hagi estat recíproc i que en puguem fer alguna altra en qualsevol altra temàtica. Parlar d'educació crec que tant a tu com a mi ens encanta. I poder compartir l'experiència és un plaer. Així jo que agrair-te aquesta oportunitat de poder compartir el que jo he anat aprenent al llarg de tots aquests anys treballant com a mestre i en les diferents formacions. Jo sóc un apassionat, m'encanta formar-me i ara també m'encanta compartir.
Sabeu. compartir l'experiència i veure, no? Veure quan la gent diu Xavi, gràcies, gràcies perquè ho he portat a la pràctica, el que estàs dient, i he notat un canvi amb els infants, he notat un canvi amb Amb un mi. mateix, amb un És mateix. el que diem Sí, aquí. sí, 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 I sí, quan sí. notes que la Aquí persona està. canvia en ella, dius, Sí, és que sí, els sí, infants canvia estan tot. canviant. Canvia tot després. I doncs ja ho sabeu, per rebre aquestes notificacions per xerrades com aquestes a educació10x.cat/diari. Vos convido que vos subscrigueu i rebre tant de valor com m'ha oferit en Xavi en el dia d'avui. Així és que fins a propera, Xavi. Moltíssimes gràcies per tot. A tu, moltíssimes gràcies i molts èxits amb aquest projecte. Gràcies. Vinga, salut. Adéu a tothom, vagi bé. Està Fins a propera. aquesta Adéu. mirada cap a dins, de transformació, de revisar-se, de reconèixer. A la formació diuen, Xavi, xapó.